volem mostrar el nostre posicionament sobre els fets que han ocorregut aquest matí. Com sabeu, hi ha hagut la detenció i trasllat per part dels Mossos d'Esquadra de la companya Montse Venturós, alcaldessa de Berga, als jutjats. Entenem que aquesta acció judicial i policial s'emmarca dintre la campanya repressiva de l'aparell de l'estat espanyol en contra de les independentistes. Recordem que l'Ajuntament de Berga va decidir per majoria col·locar l'estelada a l'edifici consistorial fins al dia que es declari la independència. Per tant, aquesta és una decisió basada en la sobirania municipal i amb la voluntat del poble de Berga. Aquest compromís polític va ser respost per part de la Judicatura, com en altres ocasions, exigint la retirada de l'estelada i, com hem vist en altres ocasions, Mossos d'Esquadra retiraven l'estelada per ordre judicial. En aquest cas, en el cas de Berga, aquesta estelada s'ha mantingut i es manté ferma a l'edifici consistorial, a diferència de les altres ocasions que he esmentat anteriorment, i, per tant, el govern de Berga s'ha mantingut ferm en la seva decisió de mantenir-la i la seva alcaldessa, per tant, ha entès que aquest judici no era contra la seva persona, sinó contra el poble que s'havia posicionat de manera clara i diàfana per mantenir l'estelada a l'edifici de l'Ajuntament. Per aquest mateix motiu, com és un judici per una decisió política, la Montse Venturós va decidir no presentar-se als jutjats en dues ocasions. Com he comentat a l'inici de la intervenció, aquest matí, Montse Venturós, detinguda pels Mossos d'Esquadra a la porta de casa seva, de matinada, com en els pitjors moments del franquisme, ha sigut traslladada als jutjats, on ara mateix hi ha una concentració convocada on la companya regidora de la CUP Capgirem Barcelona, Maria Rovira, està present. Aquesta actuació per part dels Mossos d'Esquadra posa de manifest la complicitat del conseller d'Interior, Jordi Jané, i de la Conselleria amb l'aparell repressiu de l'estat espanyol. Avui, el govern de Junts pel Sí tenia l'oportunitat de desmarcar-se de l'actuació policial i judicial contra l'alcaldessa de Berga. I no només no s'ha desmarcat, sinó que han acatat la legalitat espanyola en contra del nostre poble, servint així com a instrument d'aquestes lleis i d'aquests òrgans judicials que els mateixos representants de Junts pel Sí han definit com a polititzats pel Partit Popular. Per la CUP Capgirem Barcelona ha arribat l'hora de posicionar-se clarament i fermament, o amb l'aparell de l'Estat o amb el poble treballador català, o amb qui manté l'opressió nacional del nostre poble o amb qui lluita pel seu alliberament, o amb els col·laboracionistes de les decisions judicials espanyoles o amb qui acata les decisions sobiranes del seu municipi. Alguns, com ja hem expressat avui, ja han quedat retratats. De fet, ho han fet al costat de les decisions de l'aparell judicial espanyol. Nosaltres, en canvi, ho tenim clar i ho demostrem amb el nostre dia a dia, sigui a Berga o sigui a Vic. A nivell de Barcelona, recordem que aquest mateix passat divendres, el ple d'aquest Ajuntament va decidir, per majoria, per una proposició nostra, donar suport a les persones encausades, rebutjar la judicialització de les decisions polítiques i refermar el compromís amb el dret a l'autodeterminació com a única sortida del conflicte polític. Nosaltres tenim clar que la independència del nostre poble, de tot el nostre poble, és impossible sota el marc legal espanyol. Per aquest mateix motiu, la ruptura i la desobediència són l'únic camí per a la nostra llibertat social i nacional. En l'àmbit municipal, que és el nostre, entenem que l'Ajuntament de Barcelona avui despenjarà la bandera espanyola com a mostra de suport a l'alcaldessa de Berga, Montse Venturós, al igual que ha fet ja l'Ajuntament de Sabadell i que ha fet públic. A la mateixa vegada fem una crida també a la concentració que aquesta tarda, a les 7, es realitzarà a plaça Sant Jaume per mostrar el nostre suport a la Montse Venturós. I acabo dient el que és el nostre leitmotiv i que tenim molt clar en relació al conflicte, que és que sols el poble salva el poble.